obert i sí, crec que més o menys em faig una idea de què puc fer després de tot això. He vingut a Física i Química també per enterar-me una mica com va tot i això. 1.500 consultes provinents d'una mitjana de 820 persones cada dia. Són algunes de les dades relatives a l'any 2007 pel que fa al Servei Sabadell d'Atenció Ciutadana, el SAC, que s'han fet públiques avui. El SAC es va posar en marxa, recordem, l'any 2004, i després de 3 anys complets en funcionament ha consolidat el seu servei a través de la xarxa d'oficines, una central i 4 a cada punt cardinal de la ciutat de Sabadell de l'atenció telefònica i també, tot i que en menor mesura, a través d'internet. El Servei Sabadell Atenció Ciutadana, el SAC, va atendre l'any 2007 una mitjana de 1.500 consultes cada dia, ja siguin atencions personals o telefòniques. És una xifra que demostra l'envergadura del servei que el SAC dona als sabadellencs. Durant l'any passat, 300.000 persones es van dirigir al servei en les seves 5 oficines de forma telefònica o a través de la xarxa. L'oficina central està situada al carrer Indústria, al Despatx Lluc, un espai que, segons fonts municipals, abans de l'estiu ampliarà funcions. Es recuperarà la segona planta i, segons el consistori, es millorarà el servei. A partir d'aquestes millores en el despatx Lluc ja es podran integrar tots els serveis, tant el que és l'atenció presencial com l'atenció telefònica, en un sol espai. Això, a més, també ens permetrà incrementar les taules d'atenció presencial perquè, evidentment, guanyem espai i, per tant, amb la idea de poder assolir i d'assumir més atencions que les que actualment estem realitzant. Els centres cívics de Can Uriac, Can Rull, la Creu de Barberà i Torre Romeu acullen les 4 oficines cardinals, uns espais que en 3 anys han doblat el número d'atencions. Les oficines cardinals fan els mateixos tràmits que el despatx Lluc, excepte en casos molt específics relatius a impostos i taxes. El Servei d'Atenció Ciutadana, el SAC, es va posar en marxa l'any 2004, amb un objectiu, segons Ferrés. Ja no només es tracta de resoldre els seus problemes, que també, sinó que, a més, cal que ho fem de forma professional i de forma cordial, amb aquesta única voluntat de millorar dia a dia el que són els serveis públics i, per tant, també d'anar imprimint el que és l'administració d'una cultura organitzativa orientada a la qualitat. Durant aquest 2008 es faran més millores, s'incrementaran les places d'atenció telefònica i s'ampliaran 7 hores a la setmana els horaris de les oficines de proximitat. D'altra banda, es farà extensiu el sistema de cita prèvia a tota l'administració municipal. Finalment, s'elaborarà un document que detalli els compromisos del SAC i garanteixi per escrit la qualitat del servei. I en plan econòmic, el negoci de Caixa Sabadell va créixer significativament l'exercici anterior, corresponent a l'any 2007, amb uns beneficis de 60 milions d'euros, 1,4% més que l'any anterior, seguint una política de prudència i creixement sostenible. El resultat individual de l'entitat ha estat de 50 milions d'euros, amb un increment d'un 8,8% més que en relació a l'any 2006. Tant en crèdits com en estalvis, el 2007 Caixa Sabadell ha incrementat la seva quota de mercat afavorida per la seva expansió tant a Catalunya com a Madrid. Una altra dada significativa és l'actual ràtio de morositat, que es situa a l'1,14%, amb un increment de 0,49 punts sobre l'any anterior. De cara a aquest exercici, a l'any corresponent 2008, Caixa Sabadell no descarta instal·lar-se en comunitats com Andalusia, les Illes Balears o Aragó, a banda de continuar creixent en territoris on ja és present. Un altre pilar bàsic és l'obra social, que aquest any té un pressupost de 13,3 milions d'euros. Amb aquestes accions, Caixa Sabadell dona prioritat a l'assistència social, on dedicarà, per tant, un 52% del pressupost. Els responsables de l'entitat bancària de Caixa Sabadell asseguren que es tracta de xifres molt positives, tenint en compte l'actual context econòmic. Tot i així, Caixa Sabadell ha optat per mantenir una gestió de màxima prudència i de màxima solvència. Caixa Sabadell ha optat per mantenir una gestió de màxima prudència i, com no, de màxima solvència. La nostra entitat és un exemple d'empresa sòlida i consolidada. Som una caixa que creix juntament amb els nostres clients i que sempre hem sabut fer front a situacions d'incertesa. Per aquest motiu, tot i el context del que us he parlat, estem satisfets de la tasca que s'ha realitzat i també dels resultats que n'hem obtingut. El Consell Comarcal del Vallès Occidental ha dissenyat tot un seguit d'actuacions per donar suport als municipis
de menys de 20.000 habitants en el desplegament de la llei de dependència. Recordem que aquesta llei té com a finalitat promocionar l'autonomia personal de totes les persones. Concretament es portaran a terme dues accions. D'una banda, des del 1 de febrer es comptaran 2 treballadors socials que durant 6 mesos treballaran al costat de cada ajuntament per tal de tramitar els plans individualitzats d'atenció derivats d'aquesta nova llei. Els horaris de treball es determinaran en funció de les necessitats dels ciutadans. D'altra banda, el Consell Comarcal i el Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental treballaran conjuntament per oferir cursos de formació a persones que vulguin especialitzar-se com a treballadors familiars. Està previst que els cursos comencin al març, amb l'objectiu que a cada municipi hi hagi un número suficient de persones formades atès a les previsibles demandes de professionals que es generaran a curt termini. L'alcalde de Terrassa, Pere Navarro, ha estat reelegit com a vicepresident de la Comissió de Mobilitat i Accessibilitat de la Federació Espanyola de Municipios i Províncies, la FEMP. Pere Navarro ja havia estat vicepresident d'aquesta comissió a la legislatura anterior i ara ho serà per al període corresponent als anys 2007-2011. La Comissió de Mobilitat i Accessibilitat pertany al Departament de Benestar, Assumptes Socials i Participació de la FEM i es constituirà en una reunió a la seu de la Federació a Madrid. Aquestes comissions de treball tenen per finalitat l'elaboració d'estudis i la formulació de propostes sobre temes relacionats amb la funció de la Federació de Municipis. Un cop constituïda aquesta comissió, els seus membres redactaran la proposta del pla d'actuació per al període, recordem, 2007-2011. Aquest pla haurà de ser aprovat per la Comissió Executiva a la pròxima reunió, prevista pel pròxim mes de març. La saturació de les consultes mèdiques s'ha convertit en un mal crònic de cada hivern. Les urgències, els centres d'atenció primària, els serveis domiciliaris es desborden pels casos de grip i per altres virus. La Conselleria de Salut de la Generalitat de Catalunya atribueix la saturació a diversos factors, però asseguren que el pla de reforços hivernals, l'anomenat PIUC, funciona. La Conselleria de Salut atribueix la saturació que pateixen els centres sanitaris catalans a diversos factors i assegura que el pla de reforços hivernals, el PIUC, funciona. Per la seva banda, des del Sindicat d'Infermeria SATSE asseguren que les mesures adoptades són insuficients i que les previsions fetes a l'hora d'enviar reforços de personal als diferents centres sanitaris catalans no es corresponen amb la realitat. Como profesionales de enfermería, creemos que es insuficiente, porque siempre las distintas instituciones sanitarias nos pasan unas previsiones con el personal de enfermería que van a contratar o que ellos, por los cálculos estadísticos que hacen de un año para otro, corresponde contratar. Pero siempre nos quedamos cortos. Y en concreto este año consideramos que ha sido muy corto, muy corto, muy corto. Segons els representants de SATSE, l'augment de la demanda de cada hivern no s'ha vist compensat en els últims anys per un increment equivalent de la capacitat assistencial. A les urgències hospitalàries és on més es nota la inadequació dels serveis i és que quasi tots els grans hospitals s'han quedat petits, també els germans Trias i Pujol, que té projectades obres d'ampliació. Cultura, l'obra de teatre El silenci del mar és fruit del treball conjunt entre els centres arts escèniques de Terrassa, Reus, Salt i Girona, que inicien el seu conveni de col·laboració. L'obra és una història d'amor impossible, a partir dels monòlegs d'un oficial alemany amb el silenci d'una noia francesa dins el marc de la sala d'una casa d'un poble de França i en un moment decisiu per la història d'Europa com va ser la Segona Guerra Mundial. Durant la roda de premsa d'avui, i en aquest passi pels gràfics que veieu en imatges, els tres directors han mostrat la voluntat i les ganes de treballar plegats i de coproduir conjuntament, com a mínim, una producció per temporada. En el cas del Silenci del mar, l'obra s'assajarà a Terrassa, on s'estrenarà el pròxim 8 de febrer. L'obra compta també amb la col·laboració de la Sala Muntaner de Barcelona i el Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès. I amb aquesta obra, amb la cultura, nosaltres arribem al final dels serveis informatius. Recordin que demà tornem puntualment, com sempre, a partir de 2:15 del vespre, aquí a Canal Català Vallès. Molt bona nit i fins demà.